El govern municipal, conjuntament amb els grups polítics que hi donen suport, que són PDeCAT, Demòcrates, Esquerra Republicana i la CUP, hem impulsat i mantingut aquest compromís que tenim de conèixer l'opinió dels veïns i veïnes de les botigues sobre el futur d'aquest nucli de població. I aquesta vegada ho farem en forma de procés participatiu, és a dir, en forma d'un instrument de participació ciutadana en què tots els veïns i veïnes que resideixen al nucli majors de 16 anys doncs puguin donar la seva opinió sobre si volen que aquest nucli se segregui de Sitges i es proposi la seva annexió a Castelldefels. El canvi principal respecte a la consulta suspesa del mes de maig és que ara no ens acollim a la llei de consultes populars no referendàries, per tant no serà una consulta i tampoc serà un referèndum. És un procés participatiu, no vinculant. L'última paraula sempre la tindran, en el cas de que s'hagi de produir alguna tramitació de la segregació, l'Ajuntament de Sitges per una banda, l'Ajuntament de Castelldefels per altra i la Generalitat. I l'únic que fem aquesta vegada és el compromís polític, que és escoltar l'opinió dels veïns per saber què en pensen sobre aquesta proposta de futur. Es manté la pregunta perquè en el fons volem conèixer si els veïns o veïnes estan d'acord o no amb la segregació del terme municipal. Es manté també aquest percentatge de participació ciutadana que creiem que perquè pugui esdevenir doncs, una opinió més o menys majoritària dels veïns doncs, hi ha d'haver un mínim de participació que la Junta de Portaveus va fixar en el 35%. Això sí, no hem fet els passos que diu la llei de consultes que s'han de fer per convocar una consulta. Per què? Perquè en aquest cas no ho és. És un procés participatiu mitjançant participació electrònica. Els residents a les botigues doncs, podran participar donant la seva opinió doncs, fent-ho de dues maneres, o des d'un dispositiu mòbil personal que tinguin, mitjançant votació doncs, electrònica, i si no també doncs, podran anar a l'oficina d'atenció al ciutadà de les botigues, on també mitjançant dispositius electrònics ho podran fer in situ allà donar la seva opinió. Això serà entre el 5 i el 10 de novembre, durant tota aquesta setmana, i concretament presencialment a l'oficina d'atenció al ciutadà el dia 9 i 10 de novembre. La posició dels grups municipals, dels grups polítics que hi donem suport, és incentivar la participació. Per tant, hi haurà a partir doncs, del dia 22 d'octubre doncs, una campanya doncs, per motivar els veïns i veïnes que participin i puguin donar la seva opinió, sobretot fent saber doncs, el dia, la setmana que serà doncs, el procés participatiu i com serà el funcionament dels mitjans electrònics perquè tothom doncs, pugui saber com anirà i ningú quedi, diguem, no els hi quedi cap dubte de com poder participar. A més es farà també el dia 24 una audiència pública al local social de les Terrasses on s'explicarà el funcionament del procés participatiu i es donaran tots els detalls de tot el procés. Els grups municipals que donem suport a aquest procés participatiu no farem campanya ni per una opció ni per una altra. Farem campanya perquè la gent participi, perquè la gent opini, perquè sobretot doncs, aquest procés participatiu sigui un èxit de participació i d'implicació dels veïns i veïnes de les botigues. Els resultats, lògicament, d'aquest procés participatiu, com que la participació es fa mitjançant procediment electrònic, serà immediat. Això vol dir que doncs, el mateix dia 10 de novembre a 8:45 del vespre doncs, podrem saber quin és el resultat de la participació i de les opcions que hauran decidit els veïns i veïnes de les botigues. A hores d'ara no tenim cap més notícia ni per part de la delegació del govern espanyol ni per part del jutjat de que s'hagi retirat el contenciós administratiu que vam posar en contra doncs, de l'anterior procés que era una consulta, tot i que la consulta es va suspendre. Nosaltres hem demanat que retiri aquest contenciós perquè la consulta no es va arribar ni a celebrar, va ser suspesa. Però no tenim coneixement en aquest moment de que s'hagi produït aquesta retirada i estem a l'espera que ens responguin.